La rapitenca no va poder amb l'Igualada a primera catalana. Va caure per 0-2 amb un gol a cada meitat i no va ser capaç de remuntar. Es complica la situació ja que s'enfonsa les zones de descens directe a segona catalana. Després de la destitució de Yoyo Caña, finalment Ferran Simó, entrenador del juvenil de la rapitenca, ha agafat les regnes de l'equip. Conscient que el repte és difícil, confia en la plantilla per assolir la permanència en les 9 jornades que resten. Bueno, que confien en ells mateixos, que confien que hi ha futbol com per a traure-ho, que la situació no és fàcil, que no ens fiquem obligacions de quant de partits hem de guanyar, si 5, si 6, si 4, que pensem únicament en el partit que ens ve i a partir d'aquí intentar sumar el més aviat possible. Molt exigent a mi mateix també. Jo sóc el primer que estic amb moltíssima il·lusió per tornar a entrenar a prop d'entrenament, perquè arribi dissabte i poder jugar al partit contra Gavà. Sé de l'exigència del club, el conec de fa molts anys, però jo sóc el primer que l'exigència amb mi és molt alta. Llavors, bueno, estic més que canviar, estic molt il·lusionat. Sé que el repte és molt difícil, però ho intentarem. La propera jornada serà una final. Reben el Gavà, equip que marca la permanència a primera catalana. Escoel Balaguer amb 14 punts i a l'altre extrem de la taula el Viladecans és líder amb 48, empatats amb el Manresa.